Parlant de bàsquet i de notícies ben preocupants, ho veiem al sumari. Ja sabíem dels problemes econòmics del bàsquet Mallorca, que encara deu 4 mesos als jugadors, però la sorpresa ha arribat amb el Solla Joventut Mariana, que ha llançat un SOS. El primer any de Lliga Femenina ni tinguérem uns ingressos i en base a aquests ingressos varen fer el pressupost del segon any. I aquest segon any, en quant a institucions tant públiques com privades, han tingut 87.000 euros manco d'ingressos. El Solla ha de menester 100.000 euros per tancar la temporada que just ha acabat i arrencar la pròxima. Si no els troba en dues setmanes, renunciarà a la Lliga Femenina. Intentar institucions i empreses privades de cada any que ve donguin un poc més per tal de que ajudi a aixugar el dèficit d'enguany, fent una reducció dràstica del pressupost de l'any que ve. Us hem donat un plaç fins a final de mes de maig perquè, clar, esportivament necessites ja fer l'equip, de qualque manera. El director executiu del Mariana no vol endeutar un club històric i, tot i ser conscient de la crisi, reclama ajuda tant a les institucions com als empresaris illencs. El bàsquet femení, de qualque manera, no s'ha de sentir discriminat per simple fet que potser no té tanta audiència o que es tira més el masculí. Si parlant d'igualtat, jo crec que també s'ha de demostrar en fets. El missatge del Solla Mariana ja està llançat. Si en 15 dies no troba resposta, s'acabarà la meravellosa aventura d'un equip de poble i entranyable entre l'èlit del bàsquet femení espanyol. I el Daimon de sempre, a més si qualcú un pot de sensibilitat ho ha escoltat i els ajuda.